Bon dia i benvinguts de nou a la setmana del Vi Català Televisió. Són 2:15 del migdia, seguim en directe avui 11 de l'11. És una data irrepetible. Durant uns quants anys conviu també amb un anunci de loteria, però la veritat és que el món del vi ja la tenia abans. L'11 de l'11 és una data molt important. Gairebé podria ser comparable en aquella cançó que canten dels Sanfermines, el problema és que només arriben fins al mes de juliol. Nosaltres fa molts anys que a Catalunya la celebrem i la tenim, però és des de fa pocs anys que un grup de cellers valents van recuperar aquesta tradició i li han donat un relat potent. El vi novell és més que un vi jove. És extra jove i fins i tot té una data de caducitat de consum. Per això aquesta arribada s'acompanya d'una festa que representa la primera expressió de la collita d'aquest any. Per parlar-ne avui en directe a la Setmana del Vi Català Televisió tenim tres convidats molt especials que serà un plaer saludar. Bon dia a tots tres. Bon dia, Jaume Martí. Hola, bon dia. En Jaume Martí, diguem-ne que tècnicament seria el capo de tot aquest grup de cellers catalans que des de fa molts anys han començat a recuperar-ho. Jaume, per què decidiu tornar a donar força en aquest relat que havia quedat una miqueta oblidat en alguns llocs? Això de capo sona molt doble, eh? Sí, és veritat. Sona molt gruixut. Sona, diguem-ne, el jefe, no? Que quedi més així. Sí. Bueno, la veritat és que jo crec que durant els últims 10 anys s'ha anat veient que hi havia diversos cellers que volien tractar el novell d'una manera diferenciada. No tant com treure un vi a correcuita, sinó com fer un vi més pensat per a consumir-lo durant de temporada, acotant la producció, buscant un estil on la fruita sigui molt evident. En resum, el nostre propòsit i el fil conductor que ens ha unit als cellers que formem part de la campanya, juntament amb l'Incavi, que ens ha acompanyat i l'hem engrescat per a que hi posi més recursos, ha sigut això, buscar un terme més precís a l'ús del novell i bé, i crec que estem en el camí de tenir resultats. Ara de seguida en parlem més. Acabo de presentar la gent de la taula. Hola, Xavier Grasset, bon dia. Què tal? Bon dia, David. Bon dia a tots. Com estem? Molt bé. En Xavier el coneixeu sobretot per veure'l a la televisió. Ell ha tingut una llarga trajectòria, ha fet moltes coses, ràdio. Ara està dirigint el Més 324, el canal 324, cada nit. Clar, per molta gent, Xavier, com et relaciones amb el vi novell? Ell va ser padrí fa uns anys del celler Marroig, d'aquesta festa. Com arriba aquesta vinculació entre periodista d'actualitat i també divulgador del món del vi? Home, no, però vaja, la meva faceta de divulgador és purament de contagi, no? Vi novell i vi vell. Vull dir que tots els vins per mi són benvinguts. Però la veritat és que t'he d'apuntar que per mi també va ser una descoberta entre que jo, quan soc a Barcelona, soc a prop del carrer Agullers i aquí al barri de les Riberes s'ha volgut donar també un sentit i un significat a aquesta festa. Després també l'Incavi, durant un temps també el Palau de la Generalitat, es penjava a la branca de pi i tot allò, la veritat, t'he de ser sincer, vaig descobrir el vi novell o aquesta etiqueta a través de la festa, a través de la reivindicació. Potser inconscientment ja sabia que era el vi novell, perquè de petit, quan anàvem els dissabtes a comprar vi al sindicat del poble, doncs suposo que en algun moment aquell vi devia ser el vi novell de l'any, quan s'acabava de vermar i es començava a distribuir. Vull dir que ha sigut posterior. És a dir, he conegut el vi novell sense saber que ja en bevia, de més petit o quan ja era a casa. Això és una cosa que ens haurà passat a molts de nosaltres, el teníem al costat i potser fins que no li hem donat aquest significat del que ara parlarem. Hola, Astrid, bon dia. Hola, bon dia. Clar, heu d'entendre que l'Astrid està treballant a la seva botiga de Sant Just Desvern. Es nota. Si se sent una campaneta, és que entra un client, Astrid? Hem barrat una mica el pas, però és al directe. Sí. Dic, si se sent una campaneta és que ha entrat algun client, no?
Ara hem deixat la porta oberta. Per tant, Perquè gràcies... tenim el Murphy aquí. Bé, escolta, això és bo, que vingui gent a comprar. Gràcies per atendre's. Els hi fa il·lusió i tot. L'Astrid està a Sant Just desvern. Molts de vosaltres, com jo, potser podíeu arribar a pensar que no hi ha una relació vinícola en aquesta zona, però l'Astrid em va dir, sí, David, sí que hi és. Explica-la, sisplau. Hi és o hi era, és aquelles zones que sí que ara formem part d'aquella àrea metropolitana, però en el seu moment Sant Just quedava lluny del que era la capital. Estem situats, moltes vegades la gent diu edifici gran, Walden, cases amb gent més coneguda, menys, però estem a Collserola i, a més, estem situats sobre, bàsicament, molt de terreny de llicorella, per mig d'aquells elements que et transporten més cap a la terra. També tenim molta argila roja, però és on prens totalment consciència d'on ets. A Sant Just ja fa anys que no tenim vinya. Nosaltres, de forma personal, vam intentar tindre un petit projecte, però va ser complicat topar amb els de dalt. Però bé, no ho descartem mai. I segurament creiem que l'últim cep, que quedava al voltant d'uns 120 i pico d'anys, creiem que ja es va morir aquest últim any. Però potser encara en trobem algun altre. Sant Just va perdre una mica el control més que el control, una mica el sentit de tindre vinya en el moment que es comença ja a industrialitzar la zona i es van creant vivendes i segurament amb les últimes gelades dels anys 50 i pico allà dirien que va acabar tot. Ara posarem en context perquè tres persones que ens acompanyen avui representen una mica l'essència del que en realitat podria arribar a representar el vi novell. Per una part, els cellers, que han recuperat aquesta tradició, agrupades en els últims anys també amb el paraigües de l'Incavi, amb una promoció molt ben feta per fer-lo arribar a Barcelona. L'altra, la vessant de la comunicació, molt important, que també d'alguna manera ajuda a extendre aquesta taca, a fer-nos a tots més còmplices, i també la de la distribució, la de la venda, al final el botiguer amic que t'aconsella i que et diu cada vegada per la significació que té. Tots tres podeu anar entrant en aquesta taula rodona quan vosaltres vulgueu, però permeteu-me primer de tot, Jaume, que recuperem el relat del vi novell. És un relat molt poderós, és el primer vi de l'any. La tradició manava que a les portes es posava una branca de pi i que la frase que l'acompanyava era on hi ha ram hi ha mam. És així? Sí. De fet, tot això, a nosaltres, el grup de cellers que vam impulsar la campanya, quan vam començar vam tindre que alimentar-nos de totes aquestes dites populars, de tota la feina que ja s'havia fet a l'Incavi, de tota la feina que havien fet ja un grup de botiguers. Bé, hi havia tot un relat construït. També hi ha l'altra dita que per Sant Martí mata el porc i enceta el vi. El cas és que nosaltres vam voler fer un decàleg, ja fa potser de les primeres accions que vam fer per a impulsar aquesta campanya va ser redactar un decàleg i per definir el vi novell, parlar del calendari, parlar una mica del concepte que el novell és més que jove, dins d'una escala d'edat, el novell és un vi molt més que jove. Lo de l'estil propi, que el novell pensem que ha d'invocar un vi recent fet, a la sensació que tenim als cellers quan obrim la tapa d'un dipòsit, que ens ve una sensació de fruita, inclús a vegades picant o molt exagerada, aquest estil de fruitat, reivindicar també la temporalitat del seu consum, beure'ns el vi novell és ara el moment, és a partir d'avui, és durant les properes setmanes. Després hi ha, a vegades, aquesta sensació de fruita tan pura i aquesta frescor se'n va, s'escapa, el vi continua sent bo, però ja no és el mateix. Després també una altra cosa que vam intentar incloure al decàleg és que el novell pot ser el teu primer tast. És un vi que té un perfil dolcenc, afruitat, amable. Per a aquelles persones que potser mai han tastat el vi, potser una copa de novell seria el seu primer tast, de la seva manera, la seva porta d'entrada del vi. I hi havia 2 punts més al decàleg, un dels quals enguany queda molt tocat, perquè recuperant una mica el que deia el Xavi abans, de la celebració del dia 11, de la festa del vi novell,
que es feia al Palau de la Generalitat, de les festes que es fan arreu dels cellers del territori. Enguany no podem fer la festa del vi novell, però sí que és una cosa que ens la perdem enguany, a veure si la podem recuperar més endavant. I, per últim, el paper de les botigues i dels restaurants, que és on, com als llocs de consum, i especialment les botigues, en aquests moments, en les circumstàncies que vivim, recau en elles el principal pes de que el producte pugui arribar al públic final mentre no s'aclarisca una mica què passa en l'hostaleria. I jo crec que les botigues tenen una bona oportunitat de reivindicar la seva especialització amb un producte com el novell. Xavier, t'agrada aquest relat gairebé de novel·la que han sabut trobar en el món del vi novell? Sí, jo trobo que moltes vegades ens ha faltat això en la història de l'extensió del consum del vi, de la presència que sempre havia tingut a totes les cases, aquella presència del porró, amb els canvis d'activitat econòmica i laboral, doncs potser ha perdut pistonada, i em sembla una bona manera de... O sigui, quan hem perdut el ritme del calendari, jo trobo que és important que hi hagi qui ens el recordi. Jo, que també soc molt amant de l'oli, m'agrada associar, i ara l'oli nou arriba també a totes les cases, m'agrada pensar això, que dues collites que s'han acabat de fer, la de l'oli és molt diferent perquè mentre es fa ja no s'ha acabat de fer la collita i ja tens l'oli a la taula, no? Té una capacitat de producció que en el cas del vi, lògicament, no es produeix perquè s'ha de premsar i ha de tenir un altre procés que no és tan immediat i tan ràpid com el de l'oli. Però pensar que fa 2 mesos o fa un mes o potser fa un any, en el cas dels diferents ritmes que porta el vi, hi ha hagut aquella feina i que té, ja pots veure el producte, ja pots veure el resultat, és una idea que la trobo molt potent, perquè com que som resultadistes, volem veure la feina, que de la mateixa manera que un palet aixeca una paret i ja la veu feta quan acaba, doncs poder tenir l'oli o poder tenir el vi a taula, jo trobo que és una idea molt forta. I a més, com apuntava el Jaume, aquesta idea també de temporalitat, que els vins ens ofereixen, que són productes vius i que poden tenir una gamma de gustos i de moments per trobar-los, però que aquest té un moment concret i específic. I em sembla que, a més, aquesta idea d'això, de frescor, de joventut, de vi nou, la idea d'estrenar un vi, trobo que és una idea molt forta, molt bona, i que em sembla que ha de fer que ens contagiem del vi novell. L'Astrid va fent que sí, a mesura que escoltava els altres dos companys. Astrid, a més, en Jaume ha dit que les botigues tenien un paper molt important en l'anunci del vi novell. Com és en el vostre cas? Doncs ja vam anar a veure un jardiner dilluns, ja li vam demanar, sisplau, que ens tallés una branca de vi. No és qüestió d'anar a buscar el primer vi que trobes per endur-te un tros. Potser fa uns quants anys no hi pensàvem tant. Ara ja intentem fer-ho una mica més legal. L'hem penjat aquí fora a la façana, una bona branca de vi. Segurament és la més grossa que hem penjat els últims 22 anys, però és això, aquest any tenim encara més la responsabilitat d'apropar el vi. Ens falten els restaurants i és un pilar també molt important. Sí que segurament nosaltres som els més visibles, perquè fem aquesta estesa d'ampolles quan la gent entra i els hi comentes i la gent té ganes i s'ho parlen l'un amb l'altre. No tothom té el coneixement, però és aquella feineta d'anar-hi fent. Ara que el Xavier anava parlant de tot el que suposa el vi novell, també per mi és com una expressió de vida, de renaixença. És cada any tenim un vi novell nou. Això també és allò que dius, ens reeixim tots, no? Els dos han somrigut quan l'Astrid ha fet aquesta reflexió. Suposo que també necessitem que hi hagi primaveres a la tardor i que d'alguna manera això ens doni un cert escalf. És a dir, ve una cosa nova, és un producte nou, l'oli, el vi, ens connecten amb això. Jaume, quan et vaig conèixer la primera vegada, precisament parlant del vi novell, em vas explicar que vosaltres, a Bot, a la Terra Alta, ajudàveu a traslladar el calendari rural
a la ciutat. A la ciutat, si no tinc vinya al costat de casa, no sé quan es va... Sí que ho puc saber, però no tinc la consciència. Us sentiu una mica que, d'alguna manera, la gent metropolitana necessitàvem també aquesta connexió amb el món natural, amb el món més allunyat de la ciutat? Sense cap dubte. A més, tot el que estem vivint amb la pandèmia ens ho recorda. I tota la qüestió territorial, de com està distribuïda la població pel territori, ens recorda la necessitat de no perdre de vista mai ni la natura ni els territoris. I l'oli nou, el vi novell, tot això és per assenyalar-ho al calendari en una creu i ajuda que la gent, els consumidors, es facin preguntes. Doncs mira, si hi ha oli nou vol dir que estan collint ara. O si hi ha vi nou vol dir que intenta incorporar un relat en la dinàmica de consum que en altres productes és més difícil, no? Quan comprem ous n'hi ha tot l'any, no? Bé, jo crec que sense tenir, no tenim aquesta responsabilitat, però sí que ajudem a construir una societat que no s'aparto de la natura i del ritme de les coses i ajudem a millorar la cultura gastronòmica, perquè al final el vi té un valor gastronòmic. Xavier? També hi ha aquesta idea, perdona, David, de que sempre anem com enrere, no? Segurament perquè tenim molts dèficits com a societat i com a... També en l'aspecte del vi teníem més clar que le Beaujolais nouveau est arrivé, que era com un lema que ens feia gaudir d'aquest vi novell francès, i en canvi aquí anàvem com enrere. Sempre hem de mirar els altres que són més poderosos també en el sector del vi, com per pensar què han fet ells, que eren capaços de que aquí ens arribés el Beaujolais i nosaltres, ignorants, no sabéssim que ja tenim els nostres Beaujolais, ja tenim els nostres vins novells. I em sembla que la feina encara és continuada, que s'ha de seguir fent sempre, de manera des de les botigues, des dels cellers, de recordar aquesta idea de que sí que hi ha un vi que ha d'envellir, que ha de passar uns anys i ha de fer una criança, però que n'hi ha d'altres que no. I jo penso moltes vegades que els francesos van saber jugar-la bé o han sabut jugar-la bé amb els Beaujolais i en canvi aquí, ara, ja fa anys, ens hem espavilat i em sembla que hem de seguir defensant-ho. Astrid, anaves a dir alguna cosa? No, són reflexions que anem compartint, És allò que és tot, és quasi com aquest cercle. Sí que en els últims anys hem pogut veure que han aparegut moltes fires que segurament també hi eren recuperades. Tenim fires arreu de Catalunya, això, l'oli, el vi... Estem una mica, molt lentament, posant una mica sobre la taula la consciència del territori, no? Clar, en Xavier ha fet una referència a Le Beaujolais Nouveau est arrivé, que em sembla que es diu així en el meu perfecte anglès. Això és una cosa que es fa a la gran marca a França. Si alguna vegada heu estat en aquestes èpoques en aquest país, veureu que a moltes botigues i restaurants hi ha aquesta etiqueta, però és una mica diferent, perquè em penso, a veure si ho explico bé, ajudeu-me vosaltres. El Beaujolais és una regió francesa que s'avança a la barema i llavors fan que ho sigui. Seria comparable com si aquí només ho fessin a la Terra Alta i en canvi no és així. Jaume, ajuda'm, aquí el nostre vi novell és molt transversal, gairebé 5 o 6 DOs diferents us agrupeu en aquesta presentació que s'ha fet aquesta setmana, no? Aquí nosaltres tenim una riquesa diferent, no es tracta només d'una sola procedència. Sí, evidentment. Això és un valor que sume a favor del vi novell. El concepte del novell està molt lligat a una data d'embotellat primerenca, per a que a partir de Sant Martí es pugui gaudir. I també està molt lligat a una temporalitat del consum. Nosaltres tenim una verema més primerenca que a la zona del Beaujolais francesa, que és més tardana, i per tant ens podem permetre treure el novell per Sant Martí. En canvi, ells tenen establert el tercer dijous de cada mes de novembre perquè la seva latitud té un altre calendari. Però deixeu-me agranar una mica cap a casa i deixeu-me dir que l'amabilitat que el clima mediterrani confereix als vins no la confereix el clima continental.
I els vins novells, els cellers que proposem, que fem la campanya, són amables. La joventut els afavoreix. Els Beaujolais Nouveau, en general, són una mica més durs al tacte, no? I tenen un altre perfil o un perfil més vegetal que, en la meva opinió, no són tan atractius com a primer consum o com a consum de primerenc, no? Hi ha un altre factor, si em permeteu, de la festa, que, vaja, no sé, ja em direu també quin sentit té, però les vegades que he participat espinjolant una bota... Gràcies per treure aquesta paraula, és una paraula preciosa. Sí. Explica què vol dir, per si hi ha gent que no ho sap, Xavier. És treure-li el tap i posar una aixeta de fusta en una bota, no? Sí. Per després ja poder distribuir el vi, no? Espinjolar o aixetonar, i ho he fet com a mínim 2 vegades, alguna vegada també a casa, perquè a casa també el pare tenia algun vi d'aquests així en botes que anàvem a comprar a granel fa uns quants anys ja, però una vegada va ser al Palau de la Generalitat, una de les festes del vi novell, i una altra vegada va ser, jo crec que amb en Xavier Mestres i el Pere Tàpies i uns quants amics, vinculat a la festa del xató, a la xatonada, l'escarola amb romesco, que ara també és temps d'escarola, quan ve el fred, i de romesco, no? I aquesta associació d'un vi que es combina directament, en el cas de la xatonada, amb un plat, o del vi novell, deia en Jaume, un vi amable, agradable, com un vi que és de consum diari, quotidià, i em sembla que també és important, no? De l'associació gastronòmica per una banda i de l'altra d'això, del dia a dia. I no sé, això de la litúrgia aquesta de posar-li l'aixeta qui se la va inventar, però el cas és que tens molts punts d'acabar tacat i que els pantalons estiguin esquitxats del vi novell, que sap com a greu, no? Perquè dius, home, no el malbaratem posant-lo així, seria millor posar la bota dreta i llavors posar-li l'aixeta directament, però no, posen la bota així, posada amb una X, diríem, no? Un suport en forma d'X, i per tant hi ha moltes possibilitats que hi hagi una part de vi que es perdi. Algú de vosaltres sap per què es fa això que demana en Xavier? Per què sempre s'espinjola amb la bota en horitzontal? En horitzontal. Bé, jo crec que antigament era la manera d'encetar la bota. És a dir, ara tots elaborem en dipòsits o en vasos que tenen diferents aixetes, diferents accessos al dipòsit per poder treballar bé, però anys enrere a les masies on es feia vi o a les cases on es feia vi hi havia una bota i llavors, quan la bota no tenia cap altra sortida s'havia d'espinjolar i s'havia de canviar el tap per una aixeta. I això, evidentment, comportava, suposo que una merma del vi i, per descomptat, tacar-se. I té aquest punt de festa, Astrid, per tu també el novell? És a dir, que es perdi una mica de vi, com deia en Xavier, que t'embrutis els pantalons, per vosaltres també forma part de l'arribada del novell? Nosaltres no ens embrutem. Ja ens arriben les ampolles amb les fantàstiques etiquetes. És allò que a nosaltres ja ens arriba allò just per servir-lo, no? Sí que fent referència abans amb el Beaujolais, comentar-vos que potser anem a 20 anys enrere, sí que hi havia, fins i tot, potser també era el tipus de gent que era consumidora de vins, Fa 20 anys, bàsicament, també era més home i d'edat potser més avançada, on sí que hi havia molt més interès sobre els Beaujolais en general. És així. Avui en dia el ventall d'edat s'ha obert, la dona hi és i molt present. Nosaltres aquí a vegades hem fet càlculs de que fins i tot, sobretot entre setmana, la dona és molt més compradora que l'home. Ara, amb la Covid i amb mig gent confinada, dirien que això ha quedat una mica trasbalsat, però sí que hi ha aquella demanda del Beaujolais s'ha anat perdent. La veritat, nosaltres ja fa uns quants anys que no en comprem i de tant en quant apareix algú que se'n recorda, t'ho demana i et quedes quasi bé com sobtat de dir ostres, sí, el Beaujolais, no? Quasi bé ja l'has oblidat, perquè a més t'has centrat, els cellers fan un munt d'esforç per fer-lo, per donar-lo a conèixer, i la veritat
que estan molt bons. Sí que és veritat, el Beaujolais és molt més aspre, és allò que dius, és astringent. El Beaujolais sí que quasi bé el recomanem ja cap a primavera. I lligant-lo a la gastronomia no ens oblidem també dels calçots. Sí, això és veritat. Això és veritat. A mi sempre em ve al cap la part de, ho ha dit abans en Jaume, per Sant Martí mata el porc i enceta el vi. Hi ha festes populars excel·lents on es combina una menja gastronòmica com és el porc, rostit fins i tot o fet a la brasa, amb el consum de vi novell. Aquesta tarda us convido a tots els que pugueu a seguir en directe la Setmana del Vi Català perquè mostrarem la diversitat de tots els cellers que ho fan, amb l'Eva Vicenç, que els tastarem, però perquè, clar, ja li vaig veient la cara de Raül en Jaume. Primer li he dit Capo i després estem parlant de Beaujolais i ell està pensant, fem una nota de tast també, Jaume, ajuda'm a que el consumidor, que ara quan ens escolti anirà a la botiga i dirà avui aquest vi novell, com serà el vi que tasti? Què és el que esperes que trobi en l'ampolla? Bé, abans que res, un apunt gastronòmic, perquè tant l'Astrid com tu i el Xavier també n'ha fet esment, no? Enguany, dins de la campanya de promoció del vi novell que fem conjuntament amb l'Incavi, estos 10 cellers, un dels propòsits que ens vam marcar és, a través de les xarxes socials, aixecar una mica el valor gastronòmic i a través de les xarxes socials de la campanya, per exemple, Instagram es pot seguir Vi Novell Cat, publicarem idees de consum, receptes, que poden anar bé en aquest consum de temporada i en el perfil del vi novell. Jo crec que hi ha un element que és la sensació de fruita, que és una cosa desitjable en tot vi novell i que crec que tots els vins dels cellers que participen en la campanya compleixen en els creix. Ara, hem de pensar que hi ha molta diversitat. Hi ha el Carles Andreu, a la Conca de Barberà, que treballa amb trepat, és un perfil concret. Hi ha la gent d'Espolla, a l'Empordà, que treballa amb les 3 varietats de garnatxa, també és un altre estil. La gent de la Granada, al Penedès, de la cooperativa de la Granada, es mouen més amb el xarel·lo, com és lògic. Celler Marroig, amb la carinyena, amb la garnatxa. El Covides també aposta pel xarel·lo, per raons òbvies que està al Penedès. Maset també aposta pel xarel·lo, fa un DO Penedès com a novell. A la Conca també hi ha la gent de Portell, a Serral, que fan un rosat típic, així amb més color, amb la varietat trepat, i després fan un blanc, emparellada. Hi ha la gent de Sants Traver, també a la Conca de Barberà, a Solivella, que curiosament, fan el novell amb merlot. Nosaltres, a la Terra Alta, a Sant Josep Vins, fem un novell amb garnatxa. I també hi ha Vins Petxina, que a la Conca de Barberà elabora un novell, 2 novells amb cirà. Llavors, hi ha molta diversitat, però jo crec que en tots ells hi ha la fruita i aquesta sensació de joventut, d'adolescència, pràcticament, del vi. És una gran definició, l'adolescència del vi, perquè té un consum que té una limitació. És a dir, si al febrer et guardes aquesta ampolla ja no tindrà tota aquesta frescor, ja s'haurà fet una mica més granadet i perdrà una mica d'aquesta potència fins a Nadal, finals de gener, val, però després és una mica més complicat. Ajuda'm amb una cosa, Xavier, abans tu treies el tema de la festa, no? Hi ha altres festes del vi novell, per exemple, la que es fa al carrer Gullers, amb Vilaviniteca, les festes... Jo recordo, abans ho recordàvem amb l'equip que preparàvem el guió, fa anys es posava fins i tot una bota al Palau de la Generalitat i s'espinjolava, no? Tu creus que el novell és compatible amb aquest any en què no podrem reunir-nos a fer festa, però igualment el podrem disfrutar? Perquè és un vi que val la pena disfrutar-lo? Sí, jo crec que, vaja, amb la Covid hem fet molta reivindicació i molta necessitat d'anar a consumir el que ens trobem en temps de confinaments o tancaments perimetrals o domiciliaris o com sigui, durant la campanya d'hivern o el mes d'abril-maig es va fer aquesta reivindicació, no? I em sembla que s'ha de seguir fent perquè, en fi, les dades són les que són, els problemes econòmics afecten a tothom i, per descomptat, també, si baixa l'activitat de restaurants, si no hi ha tant de moviment per les botigues,
de retruc també se n'acaba ressentint el pagès, el viticultor, tota la cadena de producció. Potser el vi novell ha de servir per tornar a aixecar la mà. Som aquí, tenim la copa a punt, penseu en nosaltres. No sé si es pot dir fer una compra solidària de vi novell, però en certa manera també, perquè també el míldiu ha fet molt de mal aquest any i el sector en general ha patit, la pagesia està patint també, pateix la restauració, pateixen els botiguers, pateixen els distribuïdors. Potser té aquest component de festa, però fem que el vi novell aquest any sigui un vi novell reivindicatiu, que recordi que existeix el vi, que el vi ha de ser a totes les taules, poder ser a dinar i a sopar, i un dels millors vins per fer-ho possible, per combinar el ritme de vida normal amb el consum, sempre moderat, és el vi novell. Astrid, estaves amb ganes d'intervenir. Absolutament d'acord. O sigui, més que mai reivindicar-ho. A més, és això, tenim aquest mildiu que ha fet tant de mal. Almenys des de la nostra part hem anat durant tot l'any conscienciant ja la gent que l'any ja era complicat, era difícil, que tindríem una pèrdua de vi al final, per tant, pèrdua de cara al pagès. El sector realment està tocat. Quan parles amb ells és allò que dius, tenim el míldiu i tenim aquesta Covid. Doncs, com a jove, que és el vi novell, doncs ens hi tirem de cap. O sigui, com a reivindicació, absolutament hem d'anar al límit. O sigui, aquest any segurament més que mai. I també posar en valor, ja ho he dit abans, aquests cellers i sobretot també seria més maco que totes les denominacions d'origen almenys hi hagués un parell de cellers també que s'impliquessin, no? Més que res perquè és allò que dius, doncs més visibilitat. A més, trobem el que deies, moltes varietats de raïm i també moltes formes de vinificació també diferents, no? I tot és important. Al final, totes juntes fa com un mirall de com és el país. Jaume, què anaves a dir? Sí, un parell de coses que crec que són importants. I després hi ha una pregunta que li vull fer a l'Astrid, perquè crec que ens pot ajudar a posar una mica de llum en un dels temes clau del novell. Anem a veure. És veritat que passat el gener, febrer, potser ja no té tant de sentit consumir novell, perquè ja està, ja l'hem tastat, ja l'hem gaudit. Però avui en dia no és això com fa 20 anys. L'enologia d'avui en dia permet assegurar uns vins, una frescor en els vins bestial, no? És a dir, jo crec que a tots els cellers intentem fer les coses ben fetes, de manera que quan embotellem un vi li donem una estabilitat molt potent, no? I no estem parlant d'elaborar intervenint més o menys, perquè dins dels vins novells tenim vins que no tenen sulfits afegits, inclús. Però als cellers fem les coses d'una manera... No és com abans, que la sensació juvenil del vi era molt efímera. Avui en dia estem aconseguint unes elaboracions que retenen moltíssim la fruita. Per higiene del procés, per control tèrmic, per cura, per coneixement, per elecció del moment en què fem les coses al celler. Per tant, això ens podem trobar bevent novell al mes de juliol, perquè una de les coses que diem és que el novell és un vi per comprar-lo per caixes, no? Perquè és tan llaminer. Llavors, si te'n queda alguna ampolla al juliol, és que estic segur que tothom la podrà gaudir i sense problema. Després, la segona cosa és que jo animo a la gent que ens segueix, inclús als cellers que ens puguin seguir, que no tenen cap vi novell, a que en facin, i sobretot a que quan posem novell a l'etiqueta d'un vi ens estem comprometent amb tot un seguit de coses. Ens estem comprometent amb un calendari, amb un estil, amb uns compromisos, no? És el que dèiem abans. Fer un vi novell no és fer un vi jove i treure la correcuita abans d'hora. Hi ha alguna més. I Astrid, una pregunta. Jo crec, després d'estos anys d'experiència de fer la campanya amb l'Incavi, amb aquest grup de cellers que ens hem engrescat a fer tot això, jo veig que al final és que l'èxit del novell és desitjar-lo. Qui espera el vi novell? La teva clientela, la vostra clientela, qui està esperant el vi novell en realitat?
clar, majoritàriament el jove, segurament encara per desconeixement, no seria el primer, que seria potser el més lògic, persona jove buscant un estil de vi que li podria anar perfecte per entrar en aquest món. Però no és així. Precisament qui espera més el vi novell acostuma a ser persona d'edat, a veure, a partir, posa-li dels 40 cap endavant, que encara és jove, però és allò que diu, sí que és un sector una miqueta més limitat. Dir-vos que moltes vegades ja es fa cap a març i nosaltres fins i tot no tenim temps d'anar fent aquest seguiment a tots els vins novells, però sí que moltes vegades quan hem dit mira, t'emportes les últimes ampolles, és oh, quina pena, és que ara estava tan bo. I moltes vegades fins i tot encara hem anat a recórrer allò al conseller de dir no us en queda més, perquè hi ha hagut, no saps si ha estat aquella anyada per alguna casualitat o pel que sigui, que ens han dit intenteu trobar-nos més vi novell i ens hem trobat això, quasi bé no estiu plenament, però sí que bastant avançat d'encara estar venent el vi novell, perquè més està bo i els hi agrada. Xavier, no sé si tu, pel record que tens de les festes, perquè tu has estat padrí del celler Marroig, que fan una festa molt important, aquest any la faran telemàtica, us convido a seguir-la també amb la Meritxell Falgueres. Al celler de Bot també fan una festa, es feia els anys anteriors al gener, aquest any ara en Jaume ens confirmarà com s'ha plantejat, però en molts altres llocs això es convertia en una petita festa i jo hi veia molta gent jove, molta més de la que solia trobar en altres àgores on promocionàvem el vi. No sé, Xavier, si també és el teu pensament aquest, que hi havia molta gent jove perquè era més fàcil l'accés a consumir el vi. Sí, de fet, hi havia molta gent. O sigui que és ara impensable ni que es fes la presentació a la Sagrada Família, no veuries tanta gent com hi havia al Marroig o allà on sigui, perquè realment hi havia una generació que era impossible mantenir distàncies de seguretat ni de cap mena, no? O sigui, avui, lògicament, i per això s'ha de fer de manera virtual, seria impossible de poder seguir, no? Però això, hi havia aquesta explosió de gent jove, de gent de totes les edats, de gent compromesa en el sacrifici que acaba comportant treballar a la terra, elaborar vi i tenir el fruit allà mateix, no? Tenir l'ampolla per estrenar. Em sembla que és una idea molt bona, que s'hi ha de seguir treballant, aquesta associada a la festa, no? Necessitem missatges positius tots plegats per aixecar-nos l'ànim i aquest és un molt bon camí, no? Aquesta sensació que, vinga, va, tornem a ser un any més, ja tenim el vi novell aquí, no? Preparem-nos a viure aquesta festa de la millor manera, de manera que també un públic més jove entri en el vi, que tots plegats recuperem el gust per això, per estrenar aquella ampolla, aquella bota. Em sembla que realment té valors molt forts els que podem associar a la festa i que podem extreure d'ella, no? Tot el sector se n'ha de beneficiar perquè al final es comença pel vi novell, però després acabaràs tastant d'altres productes i, com apuntava el Jaume, no és d'ara, és a dir, ara sí, ara el presentem en societat, ara es presenta en societat el vi novell, però això, les noves maneres de fer, els enòlegs saben com aquell vi no es malbarati en un mes, no? Per tant, té més recorregut que no l'estricte del 11 de l'11. Reivindiquem, doncs, aquell llarg recorregut. Astrid i Xavier, moltíssimes gràcies a tots dos per acompanyar-nos. Jaume, tu també, però aquesta tarda has de tornar a venir a presentar també el novell en aquesta passarel·la que farem perquè tots els cellers pugueu presentar-ho a la Setmana del Vi Català. Us agraeixo a tots tres que hagueu vingut avui a reivindicar-nos aquest 11 de l'11 i desitjo veure-us ben aviat en persona amb una copa de vi novell, si pot ser, i que puguem brindar plegats. Moltes gràcies als tres. Tant que sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La Setmana del Vi Català a Televisió continua després d'una pausa que farem fins a les 5 de la tarda, que no tornem. Tornarem a presentar-vos DOs catalanes, tornarem a fer aquesta passarel·la que us dèiem del vi novell i també tindrem converses de vi, avui amb la Guia de Vins de Catalunya. Al final acabarem amb una tertúlia relacionada amb el món del cine i de la cultura amb la Patrícia de Golferics. Ara fem una pausa, però hi tornem a les 5 de la tarda.